Bona nit a tothom i benvinguts al Vicente Calderon. El futur club Barcelona que juguen amb el número 13, títol, amb el número 3, Piqué, amb el número 6, Xavi, amb el número 8, Iniesta, amb el número 9, Alexi, amb el número 10, Lionel Messi, amb el número 14, Mascherano, amb el número 16, Busquets, amb el número 17, Pedro, amb el número 21, Adriano i amb el número 35, Montoya. Suplint, amb el número 1, Víctor Valdés, amb el 4, Cesc Fàbregas, amb l'11, Thiago, amb el 15, Keita, amb el 20, Afelai, amb el 32, Marc Bartra i amb el 37,